Molt bona tarda, són les 7 i comencem el torn de tarda d'avui dilluns, dia 27 de novembre, des de Capellades. Som a la porta del forn de Cala Xata, perquè el seu forner ha rebut el distintiu de mestre artesà alimentari. Sergi Vives, molt bona tarda. De seguida entrem cap a dins per parlar amb el seu forner que ens expliqui en què consisteix aquest guardó. Quina enveja, Laia, que estiguis a un forn a l'hora de berenar, de veritat. Fins ara tornem. Bona tarda, Laia, i molt bona tarda a tothom. Benvinguts un dia més al torn de tarda, el programa en què repassem tota l'actualitat de la Catalunya central. Avui, com heu pogut veure, començarem a Capellades, a l'Anoia, però al llarg d'aquests 30 minuts també connectarem amb Torelló, Berga i Manresa. Ara us deixem un petit resum del que veurem avui. Sabeu què és una sastre de set? Està relacionat amb les sèries de televisió. Avui parlarem amb l'Aina Tarrés. Ella és sastre de set i ens explicarà com és un rodatge en sèries com, per exemple, El cuerpo en llamas. I avui, al torn de tarda, parlem amb el Centre Excursionista de la comarca del Bages, perquè aquest centre disposa d'un herbari amb més de 600 espècies de flora de la comarca. De seguida parlem amb ells perquè ens expliquin de la importància d'aquest herbari. El forner Marcel Estrada, del forn de pa Xata de Capellades, ha rebut aquest mes de novembre el guardó de mestre artesà alimentari. Per conèixer en què consisteix aquest guardó i conèixer el premiat a Capellades, doncs hi tenim la Laia Cererols. Molt bona tarda de nou. Qui l'otorga aquest guardó, Laia? Bona tarda de nou, Sergi. El que hem fet ja és entrar cap a l'interior del forn i qui l'atorga, aquest guardó, és el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. N'han entregat 28 i un és pel Marcel Estrada. Bona tarda. Bona tarda. Marcel, veiem ara mateix el taulell una mica buit, són les 7 de la tarda, la gent ja ha vingut a comprar, això és bona senyal. Això és bona senyal. O sigui, l'important seria que ara visualment hi hagués molta cosa, però personalment no seria bo. A més, veuries que realment el que estem fent, estem oferint al públic, no és massa bo. I per si a aquesta hora hi ha poca cosa, que és lo normal, és bona senyal. Marcel, mestre artesà alimentari, aquest distintiu, què suposa? Bé, a mi personalment és molt important, però penso que més que personalment és forn de patxata. O sigui, en el fons, un reconeixement a tota la família, a una generació de forners, ja sóc la 6ª generació, el meu fill que està treballant amb mi és la 7ª generació, llavors, per tant, és molt important per Forn de Patxata que ens hagin reconegut una feina, no personalment a mi, sinó és una feina, una trajectòria com a forners i artesans que som. Quins requisits s'han de complir per poder obtenir el distintiu de mestre artesà? Els distintius que hem de tindre, en el fons, és treballar artesanalment, per als mestres artesà, tindre anys de feina, de treballar. Jo, en aquest cas, tota la vida he estat fent de forner, per tant, porto molts anys fent de forner. Des dels 16 anys que estic aquí, en tinc 62, vam fer d'aquí 4 anys, faré 62, i porto molts anys treballant de forner. I llavors treballar, el que dic, treballar de forma artesanal, en productes sí pot ser de proximitat. Jo treballo amb farines inclús ecològiques d'aquí a la comarca de l'Anoia, i són els requisits que en principi demanen per poder accedir a aquest reconeixement. I com és el procés fins que us comuniquen que seràs guardonat, en aquest cas, tu com a mestre artesà alimentari? Bé, a mi es va posar en contacte el Gremi de Forners, que em coneixen perfectament com treballem i així, i a partir de llavors em van demanar que els hi passés tota la informació que jo tenia del respecte, des de com treballem i això, per presentar-ho a la Generalitat, al Departament que estaves comentant ara tu mateix, i jo a partir d'aquí ja tampoc no faig res més, o sigui, se n'encarrega la Generalitat de comprovar que tots aquests requisits que et demanen els facis, els tinguis, i si són així, doncs t'ho concedeixen. Aquest, però, no és el primer distintiu que rep el forn de Cala Xata? No, per part de la Generalitat, mira, per aquí darrere tinc unes plaques que també es van distingir primer com a establiment centenari,
i després com a establiment de més de 150 anys, o sigui, a partir de 150 anys i en aquest cas també tenim aquests requisits perquè fa 150 o 160 anys, des del 1856, com es veu a la samarreta, a l'anagrama del forn de batxata, que som forners, o sigui, jo soc el que deia, sisena generació, i des del 1856 és la informació que tenim nosaltres, que vam trobar a l'Ajuntament, al registre dels arxius de l'Ajuntament, que el meu familiar més avantpassat va començar a fer pa. Però, a més a més, ha sigut forners durant tota la vida, ha anat passant de generació en generació, de pares a fills, fins a dates d'avui. Hi ha algun producte, Marcel, que hagi passat d'una generació a una altra i que encara el seguiu oferint? Bé, un dels productes estrella del forn de batxata seria, jo no sé si el primer forner de la família que va començar a fer pa el feia, no ho conec, no ho sé, ho desconec, però sí que des de fa molts anys em va ensenyar el meu pare a fer-me-la, que és fer la coca de forner, que és una especialitat que realment i a més ens coneixen molts postos d'aquí als pobles d'aquí a la comarca per la coca de forner. És bé gent de buscar expressament coca de forner. La coca de forner és el que és una mica el vostre distintiu, però veiem també aquí hi ha el mostrador panetones, Marcel, perquè s'apropa Nadal, més de feina. Sí, sens dubte. O sigui, ara quan arriba aquesta època, com hi ha altres èpoques que tenim altres coses, no? El que abans en parlàvem, que era, per exemple, els panellets, bunyols, tortells. Ara mateix ja portem uns anys que estem també elaborant panetones. Bé, sí, en el fons ens hem anat adaptant al mercat, el que ens demana el mercat, i en aquest cas ara mateix estem en campanya de panetones. Us heu hagut d'anar adaptant als canvis que ha anat patint el sector? Sí, en el fons... Bé, nosaltres, jo ho parlem amb forners, o sigui, fa anys potser ens vam dedicar als forners, realment es van dedicar més a prioritzar la quantitat a la qualitat, i realment ara mateix els forners, sobretot els forners artesans, que no soc jo sol, que n'hi ha molts, prioritzem molt més la qualitat que no pas la quantitat. Una qualitat que us fa obtenir distintius com el de mestre artesà alimentari. Marcel, enhorabona per aquest reconeixement i desitjant-vos també molt bona campanya de Nadal, que ja veiem aquests panetones aquí. Sergi, que veiem aquesta connexió des d'aquí, des d'aquest establiment centenari que ha estat premiat amb aquest distintiu, mestre artesà alimentari. Fantàstic, Laia, els felicitem i vindrem aquí a Cala Chata. Gràcies, Laia, fins demà. Canviem de tema. Suposo que alguns de vosaltres haureu vist la sèrie El cuerpo en llamas, de Netflix. Una de les responsables de vestuari que hi ha treballat és la torellonenca Aina Terrés. La seva feina com a set desastre potser no és la més coneguda pel gran públic i és per aquest motiu que en Guillem Rico l'ha anat a conèixer per descobrir-nos encara més aquesta professió. Aina, tu ets sastre de set, treballes amb el vestuari de sèries de televisió. Com s'arriba a treballar d'això? Doncs mira, vaig començar estudiant disseny de moda, llavors vaig caminar-me com més cap al sector audiovisual, però vaig parlar amb la Mar Villegas, que es dedicava a això, llavors gràcies a ella vaig poder entrar a fer unes pràctiques i a partir d'aquí va ser quan vaig començar a fer contactes. Què eren aquestes pràctiques? Amb què vas començar? Vaig començar cosint bates amb botons, parxes, diverses coses, i llavors va arribar un moment en què em van deixar sola al set amb les bates aquestes i em van dir en cada moment quan les havia d'anar canviant, què li havia de posar a cada actor. S'ha de saber cosir, s'ha de saber fer per poder fer això. Aviam, has de tenir com unes bases de saber agafar una agulla, un fil i un botó, perquè al final, si estàs al set, l'únic que necessites és com sortir ràpid del problema que tens, o com ser molt àgil, en aquest sentit. Com es prepara el vestuari d'una sèrie? Quin és el procés de tot plegat, des que comença fins que ho veiem a la pantalla? Es comença, doncs, primer de tot llegint els guions i tenint reunions amb el guionista, amb el director, amb les persones dels altres departaments, i allà es va com aclarint el personatge, es va com concretant què vols que tingui i què no vols que tingui. En vestuari el que es fa són compres, es demanen sessions, lloguers, i llavors es comencen les proves de vestuari. Una samarreta amb aquests pantalons o aquestes sabates, o si necessites alguna cosa molt concreta en una seqüència que el director t'ha demanat que vol una jaqueta de color vermell, doncs es proven les jaquetes de color vermell i allà es fan les fotos i després es fa una reunió amb el director i es decideix quina és la jaqueta que vol. O looks que són molt concrets per una seqüència,
A vegades també es decideix la roba interior, els mitjons. Això és la feina prèvia, llavors arriba quan ja hi ha el rodatge. Llavors, què passa? Com funciona al moment de començar a rodar? Doncs l'actor o l'actriu arriba a vestuari, es vesteix amb la roba que té ja marcada, també passa per maquillatge, perruqueria, li fan el que necessitin, i l'actor ja se'n va cap al set. Allà és quan es comença a microfonar, que se li posa el micro en un lloc que no molesti, que no es vegi, que estigui com molt discret, i després ja comencen, diuen acció i endavant. I llavors la feina nostra de la sastre set el que ha de fer és com controlar un ràcord, que el ràcord és com la continuïtat que té tot un projecte o tota una sèrie. Parlàvem de com és el dia a dia al set de rodatge. Per exemple, què passa si un actor es taca, si sua molt, què s'ha de tenir en compte per aquestes coses? Doncs en aquests casos actuar ràpid. Si s'ha tacat, doncs de seguida ja anar a buscar una aigua, un secador, una tovallolet, el que sigui per netejar-ho el més ràpid possible i també sobretot avisar a direcció que tingui en compte aquest temps que necessites. Una de les últimes sèries que has fet és la del Cuerpo en Llamas, aquesta de la Guàrdia Urbana, del crim de la Guàrdia Urbana. Com ha estat el rodatge d'aquesta sèrie? Doncs per mi ha sigut un dels rodatges en els que he disfrutat més, perquè normalment els rodatges tenen un ritme molt canyero, en el sentit de que és rodar, i aquest ha tingut un ritme més lent en el que, o sigui, en quant al meu departament crec que hem pogut disfrutar moltíssim, en quant hem pogut, si havíem de posar sang, la podíem posar com amb el temps que necessitàvem, ningú ens posava pressa. Llavors, quan tu tens temps de fer la teva feina ben feta és quan realment disfrutes. Has treballat amb actors coneguts, i això com és treballar amb gent famosa, no sé si tenen manies amb temes de vestuari? Són persones com qualsevol altra. Al principi sí que potser impressionen una mica més perquè tenen el nom que tenen, però al final quan ja estàs acostumats amb ells són una persona normal i corrent. Llavors, tenen manies, evidentment, però jo també en tinc, tu també en tens, tothom té manies. Alguna anècdota que es pugui explicar, que hagis viscut curiosa amb algun actor, amb algun director? La meva primera bragueta, que va ser amb el Jesús Carroza, que de fet era el meu primer projecte així com en sèrio, i em van deixar sola al set i era vestuari d'època, llavors el vestuari d'època normalment és com més sensible, i de cop sento el Jesús que em diu «Aina», i me'l miro i em senyala la bragueta, i vaig haver de cosir com vaig poder en aquell moment, i clar, és un moment una mica incòmode perquè estàs de jupí i has de cosir allà. Veus molt temps treballant d'això? És la teva passió, diguem? Jo sí que m'hi veig molt temps. L'únic que ara és un moment una mica com complicat en el sentit de que ara mateix, per exemple, no estic treballant, llavors et comences a plantejar si realment és això el que vols fer la resta de la teva vida. Però llavors quan penso en tots els projectes que he fet i com és el meu dia a dia de la feina, dic, és que realment m'encanta la meva feina. Quina ràbia no poder-ho estar fent ara, saps? Llavors, sí. Fins quan? No ho sé, però jo 10 anys més sí que m'hi veig treballant d'això. Però jo crec que soc tan mereixedora d'aquest homenatge com la majoria de persones. Podeu veure una mica més retacs d'aquestes vides de Patum, del Ton Elias, de l'Emília Rodríguez i també del Ramon Vilalta, que avui per qüestions de salut no ens ha pogut acompanyar. Sinó de gent que has tingut al costat, perquè jo És perquè això són les tradicions, que no canvien mai, però que canvien tant. Així van celebrar un miler de persones dissabte al vespre que fa 18 anys la UNESCO va declarar la Patum Patrimoni de la Humanitat. Ho van fer, com acabem de veure, amb un espectacle de bombolles, amb Pep Bou i la música de la Cobla Berga Jove.
I ara canviem radicalment de tema perquè us volem explicar que el Centre Excursionista del Bages disposa d'un herbari anomenat Flora del Bages, que el botànic Pius Fournier va elaborar al principi del segle XX i consten més de 600 mostres dissecades. Anem cap a Manresa perquè Quim Roura, bona tarda. Aquest catàleg gairebé és una relíquia. Bona tarda, Sergi. Sí, una relíquia i que no pot tocar qualsevol. Per això ens hem rodejat dels millors aquí al Centre Excursionista de la comarca del Bages. Ens acompanya el Florenci Vallès. Tu ets botànic. Bona tarda. Hola, bona tarda. Florenci, per què és important que es conservi després de tants anys un herbari com aquest? A veure, el per què es conserva aquest herbari? Doncs, de fet, un cop una planta està seca, premsada i seca, doncs, si no està en un lloc humit, que si està en un lloc humit, doncs es florirà, i no l'ataquen els insectes, doncs es pot conservar durant un temps indefinit. Vull dir, hi ha herbaris del segle XVIII i del segle XVII. No és tan estrany tenir un herbari de fa poc més de... Això es va fer sobretot al llarg dels anys 1909 i 1910. I el responsable de guardar aquestes mostres d'aquí, de la comarca del Bages, va ser Pius Fournier, un botànic molt important i que aquí a la ciutat inclús dona nom a un institut. Sí, això ho va fer Pius Fournier quan estava fent la seva tesi doctoral, que és un estudi de la flora i la vegetació del Bages, que es titula Ensayo fitotopográfico de Bages i va ser publicat aquest treball l'any 1914. I trobem més de 600 espècies de plantes, oi? Concretament 618. 618 espècies de planta. Totes elles, Pius Fournier les va trobar per aquí, per la comarca? Sí. Bueno, per la comarca tal com l'entenia ell, que no coincidia exactament amb els límits actuals. Aquí estem veient un dels volums, d'aquests volums hi ha fins a 10, per tant, Déu-n'hi-do les mostres que va aconseguir replegar. Sí, com he dit, doncs, són 628 mostres que corresponen a 618 espècies. Aquí a la taula en tenim un recull. No sé si totes les que ell va recollir es podrien trobar a l'actualitat. La majoria sí, unes poques no. Sobretot són plantes que van associades als conreus. Les que... No sé si amb aquestes mostres que estan aquí tan ben classificades, ara podríem agafar aquesta mostra que està ensenyant la companya la Marta i anar-la a buscar per aquí, pels boscos del Bages? Sí, bueno, pels boscos, pels prats, o no tenen per què ser de bosc, no? Però sí, clar, vull dir, de maduixeres n'hi continua havent, de rosers silvestres d'aquesta espècie n'hi continua havent, això també n'hi continua havent, per exemple, això n'hi ha a Sant Benet de Bages. Sí. D'això fa molts anys, daten del 1911, 1909. Ara, però, de ben segur, la manera de classificar les mostres ha canviat segur. Sí, ha canviat. A veure, no ha canviat radicalment, o sigui, no és que s'hagi refet tot, però en alguns aspectes ha canviat doncs, perquè la classificació actual es fa en base a la informació genètica que està recollida en l'ADN. Gràcies, Florenci. I un altre dels responsables de que això s'hagi guardat tal com toca és el bibliotecari, el Xavier Ferrer. Bona tarda, Ferrés. Molt bona tarda. Xavier, aquests 10 volums els heu guardat fa molt temps en aquesta biblioteca aquí al Centre Excursionista. Quants anys fa? Fa molt temps, però diria que és a partir del 1914 aproximadament, que és quan es va publicar el llibre, l'ensaig fitotopogràfic del Bages. Ella, tal com ha dit abans el Florenci, va classificar, va ordenar, va endreçar i va arxivar tot el mostrari, va publicar l'assaig el 1914 i llavors la família el va passar al centre. Aquesta, diguem, és breument la història. D'això fa més de 120 anys, quasi bé. Dic, si no em fa 120, em fa 119 i mig, però en fa molts. Déu-n'hi-do. I ara, després de 120 anys guardant-lo aquí al Centre Excursionista, heu decidit cedir-lo a l'Ajuntament, que tu em deies que no és cedir-lo a l'Ajuntament, sinó a la ciutat. Sí, home, és per ser precís, perquè el centre, entenent que aquest material, que històricament és valuós, i perquè estigués a l'abast de la gent que ho vulgui estudiar o que ho vulgui veure, doncs aquí el centre no reuneix les condicions.
si no reuneix les condicions on es pot portar. Bàsicament a un lloc on aquesta sigui la seva feina, la seva especialitat. Llavors, es va parlar amb l'Ajuntament ja fa temps i amb l'Ajuntament es va creure que el millor era que la sessió que el centre feia a la ciutat i amb els seus representants de l'Ajuntament a la vegada en farien la sessió en el lloc més adient per conservar-lo, per mantenir-lo, per guardar-lo i per posar-lo a l'abast dels estudiosos. És a dir, el que voleu és que això sobretot es conservi, aquesta cultura floral, no?, de la comarca. Doncs sí, floral i herbari, evidentment. I volem que es conservi i com que hi ha un lloc apropiat que té un nom una mica llarg perquè el vaig a llegir, perquè el lloc es diu Centre de Documentació de la Biodiversitat Vegetal, que està a Barcelona i és el lloc que la ciutat, l'Ajuntament en el seu lloc, farà la sessió. No sé si després de tants anys us sap greu que abandoni aquestes parets. No, greu no, home. És una alegria, és una satisfacció, perquè és allò de ho hem tingut, ho hem conservat i ho cedim en el millor lloc possible. Per tant, és una alegria. No sé si això, quan es durà a terme, aquest herbari encara està aquí al centre excursionista, no sé si és immediat aquesta sessió. Només és una qüestió de protocol. Protocol en referència de calendari, de que ajustar agendes, d'aquest al centre de diversitat, a l'Ajuntament, al centre, trobar el moment adient, però diguem que ja està acceptat, ja està redactat el conveni, ja està signat. Vol dir que el fet material en si pot ser 2 setmanes o pot ser un mes, però vull dir, no és a llarg plaç, al contrari. Molt bé, doncs gràcies, Xavier, també gràcies al Florenci que ens ha atès. En definitiva, aquest herbari que és cultura també de la comarca del Bages i que, per tant, s'ha de preservar perquè tothom ho pugui conèixer i ho tingui a les seves mans. I una autèntica relíquia de la comarca del Bages, com dèiem. Gràcies, Quim. Nosaltres acabarem o arribem a la part final del torn de tarda desplaçant-nos fins al Berguedà perquè una vintena de persones d'origen africà i català s'han unit en l'entitat Africans Africatalans. L'objectiu és esdevenir un punt de trobada per fer xarxa i compartir la cultura, els costums i l'experiència personal d'orígens diversos. Ho descobrim en aquest reportatge i arribem, com dèiem, amb aquest reportatge al final del torn de tarda d'avui. Nosaltres tornarem demà a partir de les 7 de la tarda. Que passeu una molt bona tarda. L'associació Africatalans va néixer d'una idea que podem dir que és una idea de tothom, però la idea va portar més la vicepresidenta i amb nosaltres hem pensat tots i hem decidit que fa falta perquè aquí al Berguedà o a Catalunya creiem nosaltres que som d'Àfrica però de diferents països i fa falta estar en família. Per exemple, jo de Togo soc sol aquí a Berga i ella de Gàmbia, té també uns companys que són de Benin, som com a tot arreu, però no està bé. Està millor estar en una associació i amb catalans també, perquè fem servir el català i per integrar-se ens fa falta i hem decidit fer l'associació. És que Africatalans, que és el nom de la nostra associació, és africans i catalans, però només és això, perquè té també un sentit, que és Africatalans, Àfrica, talents, que hi ha talents d'Àfrica. Sí. És com a l'anglès és Africa Talents. Sí, és que tenim talents, hi ha molta gent que tenen talents al grup i podem fer moltes coses. El nostre objectiu és, per exemple, aquí venen molts refugiats, aquí en Espanya. I hi ha gent que venen aquí sense conegut ningú i sense parlar l'idioma català ni castellà. I també per saber aquí què hi ha, perquè la gent ja pensa que quan vingui aquí hi ha de tot. Hi ha de tot, tens lloc per a viure lliure i tens menjar lliure i tot això, no és veritat. Això podem, l'associació és per també dir a la persona el que hi ha allà. El que la gent pensa allà no és veritat el que hi ha allà. Aquí, abans de tenir paper, has de sofrir molt per tenir paper.
La gent, a vegades hi ha gent que no tenen paper. Hi ha gent que, per exemple, al meu país no hi ha conflicte. Si venen aquí, si demanes un asil, a vegades te neguen i a vegades te diuen que tens 15 dies a sortir això. I aquí no volem la gent que senti sol. Volem que la gent que venen a refugiat, que sabeu que teniu algunes persones que poden parlar i confiar, i nosaltres podem ajudar el que podem fer més endavant per ajudar aquestes persones que no sentin sol, sentin com a casa. Diguem una vintena de persones. Ara, si som gent podem dir de Togo, diferents països com Togo, hi ha de Benin, de Marroc, Gàmbia, Senegal, Costa d'Ivori i Mali, també. Una vintena ara, però sí que passarem aquest número, sí. El primer volem fer alguna cosa cultural, per exemple, un taller de bailar, un taller de vestit com model del nostre país. Per exemple, perquè al nostre país tenim un vestit diferent i volem fer taller de model del nostre país típic d'Àfrica. Volem fer això també. Volem també intercanvi la nostra menú africana. Hi ha gent que hi agrada, hi ha gent que volen provar la nostra menú d'Àfrica. I així volem fer moltes activitats i volem fer activitats, per exemple, el dia del Dona a Àfrica servirem diferent, no com aquí, servirem com cultural i tot això. Volem fer moltes activitats.